Benvenuti Rocelli. No, non capisco. Grazie mille. La più bella, più bella. Benissimo bambino, grazie. Rosselli. Rosselli? No, lì. Rosse. Direcció que no, Jo, presento jo. Vale, vale. Perdona, no m'heu donat guió. Claro, que estem a Rosell presentant les bandes juvenils. No, la banda juvenil de Rosell. Pájaro entrando en el nido. Sí, anem aquí al... a l'això. Ah, jo faria així com el... el Tijat. I... connectat al pinganillo, haurem de fer l'entrevista així una mica pegats perquè no dona més. Me convides? Pues, explica'mos algo, no ho sé. Sí, ho sento. Ara. Sí, jo t'aguanto el micro. Ah, jo aguanto el micro, vale, va. La cultura de Rosell. Perdona, un segon. Si sents veus, és de central. M'ho dius i jo... No, sento que sí. Pots treballar, preparant el concert el dia 3, d'avui, vaiga. Ah, concert d'avui, molt bé. Pues teniu feina, Sí, trobes? Allí crec que desafinaven una mica. És que penso... I els assajos no us els prenem en sèrio en festes. No, en festes és un altre rotllo. Ja. És un altre rotllo. Vols? Sí, home, clar, acabem molt. Aquesta. Parla, sí, però parla a micro. Tu qui ets? Curiositat. Jo sóc Josep. Ah, Josep. Josep, el director. I tu? Pep. Pep. Mira, quasi, Pep. Sí. Molt bé. Aquí, regidor. Regidor de xup. Sí, perquè pogués ser. El micro. Ah, és una gran curiositat. Complim 100 anys. No la banda juvenil. Ah, ja anava a dir, estiu joves. S'aguantaria molt bé. Direcció? Hauran gravat? Doncs ja hem acabat. No ho sé. No parlen? M'acabo el passejant. Sí, home, bon profit.